El govern de Catalunya no... Perdó. El govern de Catalunya no fallarà i és evident que el referèndum serà legal, perquè a diferència del 9-N, el referèndum penjarà d'una llei que ja es presentarà dimarts vinent. Dimarts vinent al Parlament de Catalunya i a la tarda al Teatre Nacional de Catalunya ja es presenta la llei que serà aprovada al Parlament de Catalunya quan toqui aprovar-la, de la qual penjarà el referèndum. De manera que la ciutadania respondrà. La ciutadania respondrà si té dos convenciments. Primer, que els dirigents polítics, els nostres representants democràtics, estan disposats a arribar fins al final. Dos, la ciutadania en respondrà si finalment el referèndum és de debò, és a dir, que té conseqüències jurídiques. Bé, això és el que es tracta de garantir. El nou, que hi hagi un abans i un després del referèndum. De fet, jo crec que valdria la pena que no ens neguitegéssim gaire. A Madrid poden fer-ho tot. Poden fer-ho tot. Poden aplicar l'article 155 de la Constitució. Encara tenen una altra eina més fàcil de fer servir, que és la Llei de Seguretat Nacional, que els permet que un divendres qualsevol, en un Consell de Ministres ordinari, sense necessitat de passar pel Congrés ni pel Senat, puguin retirar qualsevol competència que avui dia estigui exercida pel govern de Catalunya. I encara tenen una altra eina, la nova llei orgànica del Tribunal Constitucional, que permet que el mateix Tribunal Constitucional, els mateixos magistrats, sentenciïn i executin. De manera que, què poden fer? Ho poden fer tot. Justament perquè ho poden fer tot, val la pena que no ens neguitegem. Que nosaltres, ara, tot depèn només de nosaltres, que és el que realment amb ells els genera pànic, perquè saben que ara ells només tenen com a escenari atemorir-nos. De manera que serien excuses de mal pagador, serien excuses de mal pagador, de fet, seria inadmissible que el nostre govern no acabés la feina. De fet, ens n'hauríem d'anar tots cap a casa avergonyits, amb el cap cot. Si no féssim el que ens hem compromès a fer, des d'en Puigdemont fins a en Junqueras, tots cap a casa. I els de la CUP, com que no estan al govern, no se n'haurien d'anar cap a casa, però no podrien sortir de casa. Vol dir que ningú no tingui cap dubte. Si farem allò que ens permet fer les eines que ens ha donat el poble, i si no seria una traïció. De fet, cometríem una traïció. Vol dir que val la pena que també ens traiem pressió de sobre. Ho farem perquè tenim les eines per fer-ho. Dos, és cert, des de Madrid estant, poden fer-ho tot. Si ho fan tot, què farem? Doncs ja ho sabeu. No cal que ho diguem. És evident que si ens intervenen, haurem de fer alguna cosa. Ara bé, improvisem? Sí, és veritat, improvisem. De la mateixa manera que el Francesc Macià, suposo que 24 hores abans de proclamar la República, el 14 d'abril de l'any 31, 24 hores abans, potser mai s'hagués pensat que la proclamaria, oi que no? Perquè tot el que estem fent ni tan sols estava previst que ho viuríem ara. Vol dir que haurem d'anar fent pel que ens trobem. El que és evident és que en el Parlament de Catalunya hi ha una majoria independentista, que volem fer les coses ben fetes. Per això l'encerta el president Puigdemont, l'encerta quan diu, encara que sembli estrafolari, nosaltres fins l'últim moment
Estem disposats a negociar. Que quedi clar. Que són ells que ens aboquen a la unilateralitat. Vol dir que disposats a negociar, sí, fins l'últim moment. Perquè, a més, va amb la nostra manera de ser dels catalans. Ser pactistes. Ara bé, d'igual manera se'ls diu, si no voleu negociar, sapigueu que com que tenim les eines, ho farem. Vol dir que hem de ser capaços de fer entendre a tothom que si poguéssim negociar, negociaríem, però que si no volen negociar, ho farem. Vol dir que serà més difícil? Sí. Haurem de ser uns camàlics, uns bastaixos. Haurem de posar-hi encara més esforç. Però el que és evident és que els col·legis electorals els obrirem. De manera que en els propers mesos viurem un setge. La Caixa no vol que res canviï. El Banc de Sabadell tampoc. De fet, si la Caixa volgués que fóssim independents, potser ja ho seríem. Foment del Treball no vol que siguem independents. Durant tants anys han acumulat tant de capital gràcies al butlletí oficial de l'Estat que no tenen cap interès que res canviï. Què tenim al costat? El poble. Treballadors, els sindicats de classe, els autònoms, la petita i mitjana empresa, és a dir, la gent que sempre ha treballat en aquest país. Vol dir que aquesta gent, els que tenen tant de capital, en aquests propers mesos faran unes campanyes extraordinàries. Els mitjans de comunicació també de casa nostra intentaran crear divisions, tal com deia en Jordi, crear desànim. Oh, vol dir que més que mai haurem d'activar-nos nosaltres, ser capaços de ser molt didàctics, molt pedagògics i sobretot la idea més potent, que tot el que volem fer ho volem per a tothom. Per a tothom. Es pensi com es pensi, perquè tan compatriota és un català que és independentista com un català que pensa de manera molt diferent. Jo sempre dic el mateix. Jo estimo molt Catalunya, com vosaltres. Soc independentista des de molt jovenet i tinc 64 anys. Però estimo més la meva família. I a la meva família hi ha gent que no és gens independentista. I crec que aquesta és la idea bàsica. Es pot estimar molt el país, però no necessàriament s'ha de ser independentista. Si som capaços de transmetre aquest discurs, jo crec que ens fa guanyadors. I sobretot ens fa guanyadors pensant en la victòria l'1 d'octubre. Bé, com veieu, som diferents, però estem molt units en el projecte. L'altre dia li deia al Pablo Iglesias, li deia, és cert que la CUP, PDeCAT i Esquerra hem tingut accidents. És cert que n'hem tingut. Però no cal que ens els retraieu massa. Primer, perquè hem estat capaços de corregir-los. I en segon lloc, perquè vosaltres no heu estat capaç d'ajuntar-vos ni un bri amb el PSOE, ni el PSOE amb Podemos, per tal de fer fora els corruptes del Partit Popular. Vol dir que a casa nostra ho fem tot bé? No, segur que no. Però que ningú tampoc vulgui donar-nos lliçons. Perquè si els anticapitalistes de la CUP, amb els socialdemòcrates d'Esquerra, i amb el centre dreta, centre esquerra del PDeCAT. No, dic això perquè no sé ben bé com dir-ho. Bueno, no. El Jordi m'entén perfectament que no hi ha cap mena de mala intenció. Ho sap perfectament. Però si som opcions polítiques tan diferents, i som capaços de construir conjuntament un projecte cap a un procés constituent, que ningú no vingui a donar-nos lliçons quan els altres no han sigut capaços de fer fora els lladres. Sí que cal recordar que l'1 d'octubre no podran votar els menors de 18 anys,
També els més grans recordareu que el 15 de juny de l'any 1977 només van poder votar els majors de 21 anys. I que després, en les següents, ja van poder votar els menors, els de majors de 18 anys, no? Bé, estem obligats a fer el referèndum atenent les recomanacions europees de la Comissió de Venècia. Estem obligats a fer el referèndum de la manera més semblant a l'última contesa electoral o les últimes conteses electorals. Raó per la qual els catalans que ara no tenen la nacionalitat espanyola tampoc no podran votar. Però bé, us dic això perquè, atenent més o menys la pregunta del moderador, dir-vos, recordar-vos, que en el moment zero, en el moment zero, en el moment de fer néixer el nou estat, de fer néixer la república, tots haurem de ser pares i mares fundacionals. Vol dir que tota persona que trepitgi terra catalana, es digui Puiggròs, es digui Fernández o es digui Rajà, tots, en el moment zero, tots pares i mares fundacionals de la República. Això és com el Far West. Recordeu aquelles pel·lícules del Far West que hi havia carreres de caravanes i el primer que arribava clavava l'estaca i deia: "Això és meu"? Doncs ve a ser semblant. És a dir, quina és la condició per esdevenir nacional català? Doncs trepitjar terra catalana en el moment fundacional. Això és molt important. Després haurem de tenir lleis d'estrangeria, ben segur. En direm lleis d'acollida perquè seran progressistes. Estic segur que seran progressistes. Però és evident que també haurem de legislar. Haurem de legislar i encarar tot allò que significa el fet immigratori en un món tan injust com el món en què vivim, en què tres quartes parts de la població està condemnada a viure en condicions indignes. De manera que la República Catalana, encara que sigui petitona, tampoc no podrem creure que no estem obligats a contribuir a la millora del món. Vol dir que siguem petits no voldrà dir que puguem escapolir-nos de les nostres responsabilitats. I la millor manera serà tenir polítiques socials i també en tot allò que afecta a l'acollida de refugiats o tot allò que afecta a la immigració, tenir lleis progressistes. Però en tot cas, ha de quedar clar que en el moment zero, en el moment zero, tots pares i mares fundacionals de la República portem a Catalunya pocs mesos o moltes generacions. Crec que això és bàsic. I demanar disculpes. Sí, demanar disculpes. Perquè en aquest referèndum, els catalans que encara no tenen la nacionalitat espanyola, i tampoc la catalana, de fet la catalana no la té ningú, demanar disculpes i que entenguin que és la penyora que hem de pagar, però que en les eleccions constituents, és a dir, en les eleccions que convocarem després del referèndum, si el guanyem, per tal que es constitueixi un nou Parlament que tingui com a funció debatre i aprovar la Constitució de la República, ja podran votar. Bé, de la mateixa manera que, repeteixo, l'any 77, doncs, els menors de 21 anys tampoc van poder votar. Bé, en tot cas, anirem fent pel que ens trobem. Perquè és evident que només sabem que l'Estat espanyol, que l'administració espanyola no ha optat, per desgràcia, per la via de la negociació i que ha optat per la resposta autoritària. Resposta autoritària de la qual no en sabem l'abast.
passar que a casa nostra tornés a haver-hi presos polítics? Podria passar. Podria passar. Podria passar que inhabilitessin el govern de Catalunya, que fins i tot intentessin empresonar, perquè l'acusació de malversament de béns públics, segons el Codi Penal, ja comporta presó. Podria passar. Podria passar. Jo recordo, perdoneu que parli de mi, que en el debat d'investidura, un dels dos debats d'investidura al Rajoy, li vaig dir, vostè és un insensat, perquè si vostès ens tanquen al Parlament de Catalunya, el convocarem a Montserrat. Clar, això pot ser metafòric, oi? Però voleu dir que... És a dir, només sabem que ells han optat per la resposta autoritària. Vol dir que no en coneixem l'abast. Vol dir que anirem fent poc ens trobem. I és possible que hàgim de fer una cosa o una cosa semblant. Què és el més important? Que mantinguem l'esperit d'unitat. Però no només de cara al mes d'octubre. Penseu que anant bé les coses haurem de superar tres tanques. Primera tanca. L'1 d'octubre, que hi hagi força participació i que guanyi el sí. Després haurem de guanyar les eleccions de caràcter constituent. Vol dir que si guanya el sí i convoquem eleccions constituents per tal de conformar un Parlament en el qual es debati i s'aprovi la Constitució, els partits independentistes haurem de tenir cura de tenir majoria parlamentària, perquè si no la tinguéssim, no hi hauria prou diputats per fer aprovar la Constitució. I després encara haurem de superar l'última i la tercera tanca, que és guanyar el referèndum de la Constitució. I si volem fer una Constitució que només s'escrigui amb tinta vermella, potser hi haurà una part important de la població que dirà, home, aquesta Constitució és massa, massa, massa esquerrana. I si algun català creu que la Constitució de la República l'escriurem amb tinta blava, també s'equivoca. Vol dir que haurem d'arribar a grans pactes nacionals per tal que la majoria dels catalans se sentin atrets, motivats, a anar a votar sí al referèndum de la Constitució. Vol dir que haurem de ser molt curosos, justament perquè les repúbliques, els estats, no ens ho posaran fàcil. Qualsevol estat, davant de l'aparició d'un nou estat, sempre ho veu com un trasbals. Vol dir que haurem de ser molt curosos amb els procediments, demostrar que nosaltres som independents perquè hem estat perseverants durant molts anys i perquè, a més, hem fet les coses molt ben fetes. Vol dir que si hi ha algun menja capellans, com ara jo, si hi ha algun menja capellans que creu que la República serà laïcista, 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 potser s'equivoca. Potser haurem de fer una República laica. Però si hi ha algú que creu que la República ha de ser aconfessional, potser haurà de reconèixer que el segle XXI exigeix una República laica. Esquerra, com a tots els partits, hi ha un debat. La República ha de tenir un exèrcit petitó però convencional o no ha de tenir exèrcit? Doncs escolteu, les bufetades que hi ha a Esquerra. Perquè hi ha qui creu que cal tenir un exèrcit petitó, però un exèrcit de debò. Hi ha gent que creu que no hem de tenir exèrcit. Doncs potser haurem de pactar una milícia republicana. Us dic que haurem de casar els interessos dels pagesos del Segrià amb els arrossaires del Delta. Haurem de fer un gran pacte sobre quin tipus d'energia, si volem energia nuclear o no. Vol dir que en els propers mesos haurem de mantenir la unitat, ser capaços de fer néixer el màxim nombre possible de ciutadans de Catalunya des del sí, fer néixer el nou país. Vol dir que unitat, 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 ara perquè estem acumulant forces, però en el període fundacional de la República també haurem de ser capaços d'entendre'ns. I aquesta praxi que estem fent ara, que jo poso molt en valor, que
partits tan diferents, fem l'esforç perquè la societat també ens ha empès a fer-ho i ens vigila sortosament, crec que també servirà per als primers mesos del procés constituent. Estem d'acord que millor si fos fet des de baix, no des de dalt.